Els nens i nenes de l'Escola Roca Prevera volem donar les gràcies a totes aquestes persones que estan a primera línia lluitant per tots nosaltres. Gràcies als investigadors per buscar la cura del virus. Al personal sanitari, a les persones de botigues i mercats, als repartidors i repartidores. Gràcies a la policia per cuidar dels ciutadans. I també a farmacèutics, farmacèutiques, professors i professores i molts més. I volem donar molts ànims a tots els nens, nenes i joves de Torelló. Des dels Sagrats Cors us volem donar les gràcies a tots els nens i nenes que han fet l'esforç de quedar-se a casa per frenar aquesta pandèmia. Encara que no haguem acabat el curs, ens ho hem passat molt bé i hem pogut aprendre molt. No us preocupeu, nosaltres només ens hem de quedar a casa. Tot anirà bé. Us volem dir que no us preocupeu, tot sortirà bé. És important estar a casa per la vostra salut, la dels familiars i amics. I quan pugueu sortir, aprofiteu-ho. D'aquí poc, tot tornarà a la normalitat. Tots podem prevenir aquest virus. Junts podem. Jo li dono les gràcies als metges, als policies, als infermers i la gent que transporta mascaretes i oxigen. Gràcies a ells s'està curant i salvant la gent del coronavirus. Torellonencs i torellonenques, tots units podrem sortir endavant. Quants més ens quedem a casa, més ràpid acabarà això. Gràcies a tots els sanitaris per al seu sacrifici i esforç i a tota la gent que està ajudant a lluitar contra aquesta pandèmia. No us rendiu mai. Resistirem. Junts som més forts.